S'esperava mig miler d'assistents a la manifestació, però tan sols una trentena de repartidors de Globo han fet vaga aquest dijous davant la Sagrada Família i a la seu de l'empresa per denunciar les seves condicions laborals i que treballen com a falsos autònoms. El president de la secció sindical de Globo, Brian González, ha explicat que el sistema de penalitzacions de l'aplicació fa que els riders no puguin treballar la quantitat d'hores necessàries per obtenir un sou digne i que, a més, ho hagin de fer quan l'empresa els ho demana. A día de hoy no somos realmente autónomos porque ellos deciden qué horario trabajar. Yo mismo puedo trabajar un máximo de 3-4 horas al día, nos controlan en la misma aplicación, no nos pagan lo que deben pagar, nos comen tiempo... Ellos nos pagan por tiempo de espera en los locales, el cual siempre se comen tiempo, no nos pagan los kilómetros reales. La mobilització, que ha comptat amb el recolzament de les associacions Riders por Derechos i l'Associació Autònoma de Riders, havia convocat als 1.500 repartidors de Globo, però finalment tan sols han assistit una trentena. Els organitzadors denuncien suborns per part de l'empresa per evitar la manifestació. Todo lo que hemos pasado por la empresa de Globo Pues hemos sufrido de una forma u otra los abusos de la misma. Entonces, ayer, de tal que no vengan la gente a manifestarse hoy, entonces lo que hicieron es llamar desde las oficinas de Globo a todos los riders de Barcelona para ofrecerles abrir el horario y darles bonus para que no vengan. hoy a uh, dicha manifestación. Entonces, y, y eso lo tenemos documentado. Hay llamadas que se han grabado. A més, a alguns dels manifestants han denunciat pràctiques irregulars per part de membres de Globo, com ara la venda d'hores extra. Ara demanen reunir-se amb els mandataris de l'empresa per tal d'arribar a un acord. Amenaçats amb multes tots els regidors de l'Ajuntament de Sant Esteve a Sarrovires, l'incompliment de les ordres judicials del cas Ferràs pot comportar que béns i drets patrimonials del consistori sarrovirenc estiguin en risc de ser embargats. El consistori ha incomplert, segons la part afectada, les resolucions judicials que obliguen el consistori a pagar l'import de 4.600.000 euros al voltant del cas Ferràs. I és que, segons la sentència, l'Ajuntament ha de garantir els perjudicis que els enderrocs de les 12 naus industrials construïdes sobre les terres de les famílies Ferràs causaran a tercers de bona fe, havent manifestat l'Ajuntament en seu judicial que incomplirà amb l'obligació de tenir aprovat pel ple de l'Ajuntament un pla de sanejament abans del 15 de juliol de 2019, el jutjat ha fixat que l'Ajuntament de Sant Esteve ha d'acreditar davant el jutjat l'aprovació d'un pla de sanejament abans del 15 d'octubre. Pel cas que s'incompleix aquesta obligació, l'Ajuntament haurà de facilitar les dades de tots els regidors a fi de tramitar la possible imposició de multes coercitives. al Prat i Esplugues, entre les millors poblacions per trobar feina. I és que, segons l'últim informe del Fòrum Empresarial del Llobregat, que s'acaba de publicar recentment en el primer trimestre de l'any 2019, l'Hospitalet, el Prat i Esplugues han augmentat la seva població ocupada en més de 1.000 persones. Sant Feliu de Llobregat, en 973 persones, Viladecans, en 832, Cornella, en 818 i Sant Joan d'Espí, en 503, completen la llista de localitats on ha ha estat més fàcil trobar feina durant els últims 12 mesos. Per fortuna, aquest trimestre no tenim cap municipi amb pèrdues netes d'ocupació de març de 2018 a març de 2019. Proporcionalment, les millors poblacions per trobar feina van ser Esplugues, Castellví de Rosanes i Sant Feliu de Llobregat. el Consell d'Administració de Transports Metropolitans de Barcelona TMB ha adjudicat a Alstom Transport SA la construcció de 42 nous trens per a la xarxa de metro, que substituiran la sèrie més antiga de les línies 1 i 3 del metro de Barcelona. Segons ha informat la companyia aquest dilluns en un comunicat, l'empresa Alstom serà l'encarregada de construir 18 trens per a la línia 3 en un termini de dos anys i 24 trens per a la línia 1 en dos anys i mig, amb un import total de 268 milions d'euros que seran invertits en uns trens dissenyats segons criteris de sostenibilitat, és a dir, amb una estructura lleugera sota consum energètic i fàcil manteniment. Les unitats que estaran formades per 5 cotxes interconnectats s'equipararan amb telecomandaments i sensors per a una gestió òptima del manteniment del material mòbil. Aquests nous trens substituiran la totalitat de les sèries 3000 i 4000, la sèrie més antiga que té el Metro de Barcelona en funcionament, i acceleraran el procés de renovació del servei per augmentar la seva fiabilitat i eliminar part de la presència d'amiant de la xarxa, segons ha apuntat TMB. Cal dir que l'oferta integradora d'Alstom ha resultat la que ha obtingut una puntuació més alta segons un barem que ha tingut en compte tant el preu ofert com les característiques tècniques i els terminis de fabricació. tret de sortida a la modificació del planejament de l'àrea residencial estratègica Montesa, a Esplugues de Llobregat, impulsada per l'Ajuntament. A l'àrea Montesa es preveu construir un total de 2.105 habitatges, dels quals 1.059 seran en protecció oficial. La modificació aprovada introdueix canvis substancials respecte a la proposta inicial pel que fa a la tipologia de l'habitatge. Així, inicialment no es preveien habitatges de lloguer i ara, gràcies als acords entre Generalitat, Ajuntament i i propietat dels terrenys, al 75% dels pisos protegits, un total de 795 tindran aquesta modalitat. L'objectiu és donar resposta a les necessitats d'accés a l'habitatge, així com a les polítiques socials en aquesta matèria. A més, aquesta àrea comptarà amb més de 26.800 metres quadrats de zones verdes distribuïdes, en un recorregut continu que enllaçarà places, rambles i jardins. Un de 200 venedors del col·lectiu Top Manta s'han concentrat aquest dimecres a la Plaça Sant Jaume de Barcelona per demanar una reunió amb els representants de l'Ajuntament de la capital catalana per tal de resoldre el conflicte de la seva activitat a la ciutat comtal. Aquesta és la forma que té el col·lectiu de respondre al dispositiu policial que es va posar en marxa aquest dilluns per evitar la instal·lació de venedors emulants en punts turístics de Barcelona, com la Rambla, el Passeig Joan de Borbó o el Moll d'Espanya. Un centenar d'agents de Mossos d'Esquadra, Guàrdia Urbana i Policia Portuària s'han instal·lat en aquests espais per combatre aquesta pràctica de dos quarts de deu del matí a les deu de la nit. Ahir dimarts, però, es van detenir tres venedors ambulants que treballaven al moll d'Espanya i que van intentar fugir per la ronda litoral. Avui, venedors denuncien la manca de voluntat de diàleg per part del consistori barceloní i la situació dels seus companys detinguts. Este día no nos digan nada. Viene por la mañana, a las 7 de la mañana vienen los policías y todos y dicen que ya, ya no puedes. Además, además ayer los policías cuando pillan mis compañeros, todos la han llevado y calabozos que se duermen todo el día. Y no, a lo mejor la han dejado dos hoy por la mañana. Pero ahora ellos cuando se, se pilla un persona lo llevamos en calabozo. También defienden que la seva actividad es lo una forma de buscarse la vida. Y nosotros vivimos aquí. Y tantos, y, y, y mayorías, algunos tienes papeles, los otros no tienes papeles. Vivimos aquí, pagando alquiler, tenemos que comer, tenemos, que, tenemos derecho de vivir. No puede vivir aquí sin techos. Y todos, todo, todo el mundo tiene derecho a de comer aquí en Barcelona. Hay mucho más de los carteristas y los lagrones dentro de los metros. Y nosotros, mayoría aquí, de las Banglades, de los Marroquíes, los Senegales, lo que sea, no hay ninguno lagrón, ningún carterista. Caldrás para ver si la venda ambulante desaparece o no de forma definitiva de las carreras de la capital catalana. Y para saber quién es el futuro del Culactivo. Castelldefels, a través del campus del Baix Llobregat de la UPC, participa en l'experiència del primer laboratori obert de tecnologia 5G de tota Europa. Tot això tindrà una vessant docent que permet als estudiants d'enginyeria de telecomunicacions formar-se i experimentar amb aquestes innovadores tecnologies. Al campus es desplegarà en terminal 5G amb sensors i actuadors distribuïts. Les dades obtingudes es transmetran a un data center virtualitzat per al seu procés. Aquest data center estarà connectat amb l'exterior i el campus nord de la UPC mitjançant una fibra òptica de 10 gigas per segon, la gestió de la infraestructura física i la virtualitzada es realitza amb una plataforma de controladors específica que permet experimentar i desenvolupar nous serveis innovadors relacionats amb l'internet de les coses, així com provar i dissenyar solucions basades en xarxes flexibles totalment customitzables. Des de dijous o d'agost, la zona blava d'aparcament a Sant Andreu de la Barca serà totalment gratuïta. Unes places d'aparcament que estan ubicades als centres comercials de Sant Andreu i que pretenen durant l'any que l'estacionament de vehicles sigui temporal, un temps per poder fer la gestió o comprar en les zones comercials i que hi hagi una mobilitat del vehicle que permeti la rotació durant els horaris de màxima afluència. La gratuïtat de la zona blava durant el mes d'agost no és nova, sinó que des de la implantació d'aquestes zones de pagament per a estacionaments de vehicles s'ha vingut fent any rere any. Les màquines expenedores de bitllets, com veiem, estan fora de servei, un servei que reiniciarà tot just passat Festa Major. Lorena Roldán va ser escollida com a candidata per Ciutadans a la presidència de la Generalitat. L'actual portaveu al Parlament de Catalunya i al Senat era la clara favorita en les primàries dutes a pel partit Taronja. I així ha sigut, ha aconseguit la victòria. Somos el único partido en toda Catalunya que hemos tenido dos candidatas a la presidencia y nuestra valoración sobre Lorena es muy positiva. De hecho, nosotros dimos apoyo a Lorena Roldán y creemos que era la apuesta segura. A les properes eleccions autonòmiques, els taronges ja tenen los deures fets. Des de Ciudadanos queríamos eh, llegar a unas posibles elecciones con los deberes hechos y por eso hemos hecho las primarias. Des de Sant Andreu s'apostava per Roldán. És muy buena persona y sabemos que todo lo que es el ámbito social lo va a potenciar. Por eso estamos muy contentos de que Lorena está al frente de la candidatura de Ciutadans eh, de Cataluña. un perfil de continuïtat. Lorena és una persona que realment és molt treballadora, También tiene muchas capacidades comunicativas y creemos que puede aportar muchísimo. Tiene un perfil muy similar a Inés Arrimadas, por lo tanto, creemos que además eh, podemos tener un buen resultado en unas posibles elecciones. Y así salida mana desde Ciudadán Sant Andreu. La petición que hemos hecho a Lorena Roldán y, y yo personalmente, sobre todo, ha sido seguir trabajando por todos los catalanes, por centrarnos realmente por los problemas reales de Cataluña y, sobre todo, eh, trabajar para todos los catalanes. Lorena Roldam va visitar Sant Andreu de la Barca el passat dia 20 de juliol fent campanya electoral. El club de tir amb barc de Sant Andreu de la Barca va dur a terme amb èxit la segona jornada de la Lliga Interna i Nocturna. El club ens explicava que aquesta jornada en principi havia de ser interna, com així va ser l'any passat, però, degut a l'èxit que va tenir per poder tirar en un entorn nocturn, el club va decidir obrir la lliga als tiradors que ho volguessin fer. Sí, es una tirada abierta a cualquier club o arquero que esté de otro club que quiera participar. Les tirades nocturnes tenen bastantes més dificultats que les diurnes. Hay muchas sombras, eh, la luces no és como el dia que, que el sol està enfocando todas las dianas igual, hay unas dianas más oscuras, otras más claras, en función de la distancia. Amb jornades cada 15 dies, la propera serà el dia 10 d'agost. El club pretén consolidar-se com un dels clubs de tirambarc amb més varietats de competicions. La Liga se compone de cuatro tiradas, irán sumando, cada tirada se hace diferente porque quieren hacerla en modalidades diferentes y no modalidades que sean el tiro con arco en sí, sino modalidades, pues hemos hecho una tirada a figuras 2D... Ahora hacemos una tirada que se va a hacer diferente, nunca se ha hecho una tirada así, es una tirada a dos dianas diferentes, una grande y una pequeña, puntúas a una grande primero, y después tiras a la pequeña y multiplicas la puntuación que has hecho con la pequeña por la que has hecho con la grande. Recordem que el Club de Tiranbar de Sant Andreu de la Barca és un club jove, va començar a caminar l'any 2014 i en l'actualitat estan inscrits més d'un centenar de tiradors. Una cinquantena d'amics, veïns, coneguts i clients van voler retre aquest dimecres un homenatge en Lee, el jove Gabanenc que va ser assassinat aquest cap de setmana a les portes d'una discoteca del Port Olímpic de Barcelona, fruit d'una pallissa. La concentració es va fer a les portes del bar en el que treballava el jove gabanenc des de fa dos anys, al capdamunt de l'Avinguda Diagonal. El bar és propietat dels seus pares d'origen xinès i que també viuen al barri. Els assistents molt afectats no es van veure en cor de fer declaracions per a les càmeres de Gavà Televisió, però sí que van destacar fora de càmera la humanitat i com n'era de bona persona. Molts d'ells van deixar rams de flors a les portes del bar i espelmes sobre un missatge en recorden-li, en el qual es podia veure també un llaç negre en senyal de dol. Els Mossos d'Esquadra busquen entre 4 i 5 homes d'origen rus com a autors de l'assassinat. Segons sembla, el jove gabanenc i un amic seu haurien discutit amb els presumptes homicides a dins d'una discoteca i va ser al carrer quan en Lee va rebre una pallissa que el va deixar en estat crític. Tot i que va ser traslladat a l'Hospital Clínic, hores després no va poder sobreviure a les ferides de la pallissa. La concentració va acabar amb un emotiu aplaudiment dels assistents en memòria del jove gabanenc. Aquesta setmana ha començat a funcionar a l'Hospitalet un servei de car-sharing amb una flota de 12 vehicles híbrids aparcats en 12 punts estratègics de la ciutat. Amb l'objectiu de lluitar contra els efectes del canvi climàtic i la contaminació ambiental, el pla de mobilitat urbana sostenible de la ciutat inclou entre d'altres mesures el foment de l'ús compartit de vehicles. Estem molt contents perquè pensem que podem ajudar en aquest cas a la ciutat d'Hospitalet i de la mà de l'Ajuntament a fer que la ciutat sigui molt més habitable i més sostenible. I pensa que d'alguna manera un cotxe de car sharing està calculat que treu de sobre del que seria el carrer doncs, de 10 a 17 cotxes de la via pública. A més són cotxes que hem posat amb 12 emplaçaments que afavorirà que la gent pugui tenir una mobilitat molt més fàcil. Volem donar suport al que seria el transport públic, a la mobilitat sostenible de bicicleta, de metro, d'autobús. Per tant, són emplaçaments en, en, en estratègics per a la ciutat, tindrem 12 cotxes. I l'altra cosa també important, que, que penso que val la pena que la gent d'Hospitalet sàpiga, és que són híbrids, són cotxes sostenibles i, per tant, pensem que això ajudarà també a l'aire de la ciutat. Es pot jugar aquests vehicles a través de l'aplicació Ubico. En aquesta cal posar les dades i també una foto de carnet de conduir dels usuaris per tenir constància de que continua vigent. En la mateixa app surten senyalitzats els punts on podem trobar els cotxes de lloguer a la ciutat. És un servei que és molt fàcil, és intuïtiu, pots d'alguna forma baixar-te l'aplicació d'Ubico via app, amb qualsevol tipus de mòbil, és 24 hores, per tant pots fer-ho de forma immediata, vull dir que no tens que tindre la... la no tens per què pensar-ho abans, sinó que ho pots fer en aquell moment que necessites el cotxe, i penso que és molt fàcil, simplement la baixes, poses les teves dades, et registres, sí que demanem per tranquil·litat de tot als usuaris que posin una foto del carnet de conduir, per saber que està vigent, i efectivament hi ha uns punts determinats que et surten a la mateixa app, on tu veuràs que hi ha una senyalització, com podreu veure aquí, de l'Ajuntament i d'Ubico, on t'explica, i el cotxe va vinilat, que és un cotxe de cash sharing a disposició del ciutadà, que és el que pot agafar. L'empresa Ubico facilitarà mensualment a l'Ajuntament una memòria amb les dades i indicadors que permetin avaluar la demanda del servei i la seva evolució temporal en cadascuna de les reserves autoritzades.